A Calabona s'ha assignat la recepció de les obres del passeig pintor Miquel Vives que el Consell de Mallorca havia subvencionat amb uns 350.000 euros. Sabeu, jo crec que aquestes obres han quedat molt bé dins l'espai que tenim, entre rústic i urbà i dos rústics més. Han donat molta amplitud en aquesta zona, sobretot a la zona de aparcaments d'arbussos, que les han separades i el trànsit rodat no s'ha d'aturar, això que dona molta fluïdesa en aquesta zona de Calabona. A finals d'aquest mes està previst que comencin les obres d'envelliment d'una zona molt freqüentada de Cala Millor, aprofitant la baixada del nombre de turistes típica d'aquestes dates. En el carrer Rafalet el que fem és eixamplar les ceres, soterram tots els contenedors, llevam arbres que estan espanyant molt la cera i en sabrem de nous que no hi ha pins, i la zona entre Pula i Cipells el que fem és eixamplar el pas dels vianants i el carrer de bicicleta perquè allà tenim un embord molt gros. El pla d'execució d'aquestes obres és de 4 mesos, contemplant així que el mes de febrer ja haguin finalitzat i que tots els veïns i visitants puguin passejar amb normalitat.